Aquest diumenge, el passeig del mestre Alexandri es va convertir en pista per a sardanistes veterans i d'altres que feia poc que s'iniciaven en aquesta dansa tradicional. Des de les 11 del matí i fins ben entrat al migdia, fins a 27 colles repartides en 5 categories i comptaven els passos al ritme de coples tan conegudes com la principal del Llobregat, els Mongrins o la Juvenívola de Sabadell. Al concurs d'enguany hi va haver cabuda per diverses modalitats de sardana. Tot i així, sembla que una de les més complicades va ser la sardana revessa, amb la dificultat que comporta endevinar-ne els compassos. Un l'està comptant i els altres l'han d'anar ballant. I mentre els altres la ballen, jo un cop he acabat de comptar l'he d'anar a donar i el jurat, després calcular unes coses, donar-les a ells i ells han de seguir. De totes maneres, tant els membres de les colles participants com l'organització es van mostrar molt satisfets amb les actuacions i amb el transcurs del concurs. Bé, hem ballat bé, bueno, una mica fluixos, potser altres dies ho hem fet millor, però bé, a més ha fet bon dia, el sol s'ha comportat, no ha fet molta calor i molt bé aquest concurs, com cada any. La copla, la principal de Llobregat, és una copla que toca molt bé, més aviat una miqueta lenta. Llavors hem de vigilar una miqueta a l'hora d'agafar els aires, però molt bé. Al concurs d'enguany s'han inscrit 27 colles amb 5 categories, categories d'alevins, infantils, juvenils, colles grans i colles veterans. Ens hem trobat un dia bastant agradable, ara per ara. Les colles han estat ballant doncs, molt a gust. El punt i final del concurs el posava la Germanor, una sardana ballada per tots els assistents i per alguns aficionats a la dansa. Una cloenda emotiva que demostrava la passió bocada per les colles.